A les Illes Balears, a 1 de gener del 2015, tenen fixada la residència 4.498 ciutadans alemanys majors de 65 anys. A més, l'arxipèlag és destinació turística per desenes de milers de jubilats d'aquest país, que conformen un bon percentatge dels més de 4 milions de turistes alemanys que visiten cada any les illes. De mitjana cobren uns 1.300 euros de pensió, que s'incrementarà a partir de l'1 de juliol un 5%, segons ha decidit el govern d'Angela Merkel. D'aquesta decisió se'n beneficiaran més de 20 milions de pensionistas alemanes. Los empresarios consideran la noticia muy positiva. El que ellos tengan este incremento en sus pensiones pues repercute en un mayor poder adquisitivo y con lo cual repercute en un mayor consumo, ¿no? Entonces, esto yo creo que puede beneficiar a todos los servicios, tanto al sector primario como a la construcción, como a la restauración, bueno, todo lo que representa el sector turístico, o sea, que será muy beneficioso para todos los sectores. Des de la CAEP afirmen a més que aquestes persones són un potencial nínxol de mercat per a les illes, que poden oferir-se com a lloc on els jubilats estrangers podrien passar llargues temporades aprofitant el clima mediterrani i l'oferta complementària de les illes. Los apartamentos tutelados o residencias que son, no son residencias de ancianos, pero son nuevos apartamentos que tienen una serie de características para este tipo de personas que son jubiladas y que tienen una pensión, ¿no? Y que podría ser muy atractivo porque aquí tenemos una temporada que hay muchísimo más sol que en Alemania, el tiempo es mucho mejor y luego tenemos una oferta complementaria muy buena. L'augment de les jubilacions anunciat pel govern germànic suposarà que els pensionistes d'aquest país cobrin de mitjana una jubilació mensual de 1.365 euros.